El Club Natació Terrassa ha debutat amb victòria a la fase de grups de la Champions League després de derrotar aquest dimecres el Dinamo Tbilisi per 9-5. El conjunt de Dida Covacho ha tingut el partit controlat en tot moment i el marcador s'ha quedat curt. El quadragarenc ha acusat els nervis del debut mostrant un joc molt imprecís en atac durant el primer quart. L'equip georgià, amb jugadors experimentats en la competició, ho ha aprofitat per ficar-se per davant amb una diana del seu boia italià Fabio Baraldi, però Sergi Mora, estel·lar en aquest partit, ha empatat. La clau del triomf local s'explica en un segon quart espectacular amb un parcial de 6-2. Bernat Sanahuja, als 25 segons, ha fet el 2-1 i poc després la parella arbitral ha anul·lat un gol d'Alberto Barroso. Del possible 3-1 s'ha passat al 2-2 mitjançant Baraldi, però en cap moment el Terrassa s'ha desconnectat del partit. Ha trobat el seu joc vertical i ràpid i dues dianes de Mora i dues més de Barroso i Víctor Gutiérrez han situat el 7-3 al descans. En els dos últims quarts, els de Covacho han viscut de la renda adquirida. No han vist porteria en el tercer període, però s'han mostrat intractables en defensa. Un parcial de 2-1 en el darrer quart ha acabat certificant la primera victòria a la Champions. Els terrassencs hem d'estar superorgullosos d'aquests 3 punts a la Champions, que és una cosa històrica. Nosaltres sabíem que ells no havien competit, aleshores nosaltres sí que ja veníem, ja ho vaig dir, no? Jo crec que arribàvem en un bon moment, però nosaltres sí que ja hem tingut molta competició. En un mes hem jugat 2 fases, hem jugat la Copa Catalana, hem jugat ja 2 partits de Lliga, ells encara, no sé si a la Lliga ells havien començat o no, però de Champions ells no havien fet cap partit, amb la qual jo crec que això és el que s'ha notat avui, no? Jo esperava trencar el partit a la tercera part, si teníem opcions, que al final les hem tingut reals. Sabíem que la primera part ells sortirien, és on ells van més forts, nosaltres havíem d'aguantar aquesta primera part, després a partir de la segona doncs podíem imposar una miqueta més el nostre joc, no? I així s'ha vist, hem defensat molt bé, hem sortit, tot i que en algun moment podíem haver sortit una miqueta més, però la veritat és que ens ha anat molt rodat. La veritat que el que hem fet té molt de mèrit i és el reflex no només d'avui, sinó de totes les fases que hem fet amb el Terrassa. És tota una experiència que agafa l'equip i es reflecteix avui doncs, podent tenir un partit més aviat controlat. El que passa que davant hi ha jugadors que el 80-90% han jugat a l'últim europeu, són jugadors contrastats i no han pogut demostrar el seu joc. Això és també mèrit nostre. El proper compromís europeu serà la piscina d'un dels favorits al títol, el Prorreco italià, el dissabte 19 d'octubre. Abans, però, toca doble compromís a la Lliga, dissabte a l'àrea olímpica contra el Tenerife i dimarts a la piscina del Mediterrani.